xurreria. Hi ha una boda. Ja. A propòsit d'eixa boda. Vaja! Encara conserves la meua gaita. Sí, espanta les visites que no són benvingudes. A tu no et fa falta una gaita per a espantar cap visita. Jo no ho faria. Mossega més que lladre. Ja ho sé. Encara conserve algunes cicatrius, vols veure? Què vols, Sam? He tingut una idea per una ampliació. No necessite cap ampliació. Per què has vingut? Dona, estàs vivint el meu somni. L'illa, la taverna. Este era el meu somni. Doncs no és la meva realitat. Molta feina i una hipoteca asfixiant. Si vols, puc pegar-li una miradeta al terrat. No crec que t'aguante fins a l'hivern. Jo m'ocuparé del meu terrat, gràcies. Està bé, dona, fes-te la màrtir. Jo també tinc 2 fills, per si no ho sabies. Imagina el dur que ha sigut per a tu dur a Sofia soles tu endavant. Sam, no el poses patel·lar de mi ara. Estic encantada de dirigir el davant, jo a soles. Tots els matins quan vam ser doni gràcies per no tindre al costat un home que es dedica a tocar els nassos. Soc lliure, soc padrina i és fantàstic! Em tinc feliç ahir perquè l'hem d'oblidar. Vull apropar-me a tu però no em vols parlar. On va quedar el nostre amor? M'agradaria saber si els anys han esborrat tot el que ens vam voler. Perquè no té res a veure amb tu. I què em dius d'aquest xic? És prou bo per a ella? Això tampoc no és cosa teva. Estic cridant de vinc a suplicar-te i tu no